la Pebrella també, que fa referència molt al seu nom, no? El Timothy Perel, el nom, el sabor, que si només fa falta posar-nos una fulleta executiva de la Pebrella a la llengua per anotar el picantet que té la Pebrella, no? Timothy Perel. També dir que, si us fixeu, la majoria de plantetes de plantes aromàtiques que tenim així a les nostres muntanyes, igual com per exemple un exemple són estos pins, els pins, la vegetació de muntanya, totes tenen fulles molt xicotetes en diferència de la vegetació que trobem per exemple, en zones tropicals. Però també hem vist, per exemple, Gironeria té fulles més grans, els arbocers també, perquè aquests arbres es trobarien més en zones ribera o barrancs, igual com el baladre, és a dir, que poden tenir una disponibilitat d'aigua suficient com per a poder fer fulles grans i evapotranspirar més aigua. Si vegem les fulles del pi, és la mínima expressió d'una fulla. El romer també, que té ella a la seva mà, les fulles s'enrotllen quan es sequen sobre si mateixa, i en la part de baix és on tenen els estomes, és a dir, els orgànuls amb els quals es relacionen, o sigui, es relacionen a l'atmosfera, transmeten els gasos i l'aigua. Per tant, el que fan és tancar-se, tenen peleig, són tomentosos per baix, per tant, es tanquen sobre si mateixa quan ve sequera i eviten aquesta pèrdua d'aigua. Són adaptacions de les plantes al territori. I com així és una zona que també tenim prou aigua en algunes zones, doncs podem veure, correcte, podem comparar les dues adaptacions que podem trobar només a uns metres, uns llocs d'unes plantes d'altres. Sí, sí. I que molts llocs es solapen. Es solapen. I algunes són autèntiques mostraris, com acabes de comentar tu, de lo que és una adaptació, el sobreviure a unes condicions gràcies a que la forma, la estructura, els facilita, diguem, resistir-se a lo que són les inclemències del temps. Que aquí no són tant el fred, sinó la falta d'aigua, sí. Com diem molt bé. I clar que en altres llocs, a haver aigua, ja les plantes, diguem, que poden predominar, poden permetre-se el luxe de tindre fulles més amples que transpiren més aigua. Algunes altres, en la muntanya, quan no plou i tal, o portem èpoques de sequera, qui sobreviu? Aquelles que poden conservar l'aigua. Com us comentava, i ho veieu vosaltres, ahí estan, això blanc són pelets minúsculs que entapissen aquesta part de baix, que està a l'abast un poquet combada sobre ella mateixa. De manera que el sol, quan incidix, no seca, perquè això està, diguem, està més tancat, més per avall. I aquí baix és on estan els estomes, els forats nasals, on dius, els gasos, on intercanvien gasos, on se podria perdre l'aigua en forma de gas. Per contra, la part de dalt, verda, aquest verd està, a més, cobert d'una capa sèria, de cera, que és impermeable. On li pega el sol, se fa la fotosíntesi, però no se li escapa l'aigua perquè el sol estigui donant-li. Entonces té separades els dos aspectes. La fotosíntesi la farà gràcies a que la clorofila la depositarà en la part que rebrà el sol. Però la transpiració, l'intercanvi de gasos, l'oxigen, el diòxid de carboni per a fer la fotosíntesi, o l'aigua, la tindrà protegida ahí. I encara, per molt calenta que estiga, no s'hi escaparà perquè aquesta espècie d'estora, de pelets, aguanta molt bé la humitat. Una meravella. Una meravella. En una coseta tan xicoteta. Però a més diem, no, però és que a més ara la fregue. Un olor. Que mos servirà per agarrar, quan hem acabat la paella, posar la rameta de romer, a lo millor. Veritat que sí? I fer tantes i tantes, o fer colònies o alcohol de romer. I que quan arriba i tingam, després d'una excursió, cansada estàvem, us farem una frega en alcohol de romer i fantàstic, perquè les essències aquestes són també medicinals. Per tant, són aromàtiques per a menjar, són medicinals. Però alerta, i estic dient, xe, que bé, el senyor mos ha fet una cosa tan bona. Diu, bueno, però alerta, no mos ho ha fet per vosaltres. Realment, este flaire, este aroma, és un dissuasor. Està dient-li als animals, no t'arrimes, perquè si pegues un mort i tal, veuràs com no t'agrada. És un dissuasor químic. I com tenim un clima en el que la sequera fa que abunden moltes plantes que volen naturalment retindre l'aigua, la poca aigua que hi ha, han de defensar-se de l'herbívor que diu, xe, jo tinc set, no hi ha aigua, què faig? Pego un mos a una planta? Bueno,
Les plantes han desenvolupat tres estratègies defensives front a l'animal que vol menjar-se-les. I no únicament menjar-se-les, és que beure. Alerta, aquí hi ha aigua, eh? I aleshores unes tenen punxes. I tenim moltes plantes que tenen punxes. Altres tenen tòxics. Agarreu una lletrera i veureu la lleteja i veureu el tòxic que hi ha. I no és únicament la lletrera, la tira. I altres tenen aromes que te diuen no t'arrimes, no fa falta que em pegues un mos, perquè no vaig agradar-te. És una senyal. El que passa és que després per a nosaltres té unes altres utilitats, però és una altra història. Culturalment, endobotànicament, ens hem relacionat i hem vist que això servia per a unes altres coses.